Hola, sóc la doctora Raquel Pérez López, cap del grup de recerca de radiòmica de l'Institut Oncològic de la Vall d'Hebron. L'any passat vaig rebre el premi a jove investigadora de l'ICS i enguany us convido a participar a la 14a jornada de recerca de l'ICS que tindrà lloc el 10 de novembre al Centre Internacional de Negocis de Badalona. Serà una jornada molt interessant on es parlarà de medicina personalitzada, de teràpies avançades i de l'aplicació d'intel·ligència artificial en recerca i en medicina en general. Així que anima't a participar.